Hola, em dic Marta i el que més m'agrada és llegir. Necessitava una manera de parlar sobre tot allò que llegia i la vaig trobar ací, a internet. Internet és l'eina perfecta per parlar de la teua afició, com és la literatura. Que de quina manera? N'hi ha per a triar. Si no tenim molt a dir, un compte de Twitter especialitzat en literatura és una bona solució per a expressar-nos. Això sí, amb 140 caràcters. Hi ha una altra xarxa social enfocada només als llibres que es diu Goodreads, on podràs escriure i llegir ressenyes, valorar llibres, mostrar el teu procés i fins i tot escollir el següent que començaràs. Per a ser més lliure amb el contingut, un blog és una bona opció. Pots crear-te'n un a plataformes gratuïtes com Blogger o WordPress i decorar-lo de la manera que més t'agrade. No fa falta tampoc escriure per a parlar de llibres. També es pot fer mitjançant la fotografia. En aquest cas, el teu compte a Instagram s'unirà a la comunitat de Bookstagram, que cada dia creix més. Més enllà de la fotografia està el vídeo. Jo vaig escollir la plataforma de YouTube per a parlar de literatura. Aquest fet em converteix en booktuber. Què significa? Doncs, si un youtuber és el qui publica contingut a YouTube, un booktuber és qui publica contingut sobre literatura a YouTube. Tu també vols ser booktuber? Mantén-te atent als tutorials que faré ací pròximament.